El matí de Catalunya Ràdio. És dilluns, acabem de sentir les notícies de les 10, però avui estem especialment cofois perquè hem pogut fer realitat un vell somni, i és portar la ràdio cada dilluns per posar-nos un punt de poesia al senyor Joan Margarit. Molt bon dia. I molt agraïts, de veritat, de poder estrenar cada dilluns, que és un dia que costa, a aquesta hora, al matí de Catalunya Ràdio, amb una poesia seva. Gràcies a vosaltres, de part meva i de la poesia. Com que avui ens estrenem, com que la Sagrada Família ha estat tanta actualitat fa pocs dies, creiem que era una bona manera de començar, perquè al mateix temps estem construint aquesta secció, com mirem de construir el programa cada dia, de parlar de la Sagrada Família, ni que sigui de fons, des d'un punt de vista espiritual, que és la manera amb la que ho fan els poetes, i des d'un punt de vista de construcció, que no deixa de ser el que acaben fent els arquitectes i els poetes alhora, construint sentiments dintre del nostre interior. El meu estudi sempre ha calculat l'estructura resistent de la Sagrada Família, sí, i ha dirigit la seva construcció. Uh-huh. I llavors, a mi m'agradaria dir un parell de poemes. El primer és un poema que parla de l'espiritualitat a través de la part més humil de l'arquitectura, que és la de reforçar edificis que estan en mal estat, aquells edificis dels anys 50 que es van construir de qualsevol manera, uh-huh, i que als anys 80 es van tenir que reforçar. Visitant un d'aquests edificis a la primera inspecció tècnica per després procedir al reforç, vaig fer aquest poema que es titula Recordar el Besòs. Les finestres de nit amb la llum groga són ulls voltats pel rímel de l'asfalt. Recordo el pis, una bombeta morta, gossos infants damunt d'un matalàs. En la cuina, corrupta, sense porta, en verdet, els plats bruts amuntegats. Un noi escolta un vell pick-up que toca discs de drapaire, però tots de Bach. Els cables negres d'alta tensió, la lluna sobre el riu els fa brillar. Sota el pas elevat de l'autopista, la desolada terra de ningú, corral de cotxes de segona mà. Per aquest món, cap més futur que Bach. No em puc estar de preguntar-li què li va semblar la visita papal i l'estrena de la Sagrada Família, ja que vostè, durant tants i tants anys, hi ha treballat. L'obra més senzilla, estàs 2 anys treballant-hi. Sí. Llavors, el dia, primer dia que funciona, sí, sigui un estadi de futbol o sigui un temple, et fa molta il·lusió veure'l funcionant, veure el que allò que tu has construït comença a rutllar sol. Es comença a oblidar de tu. Sí. Comences a perdre-ho per la mà, però que en canvi guanya el seu paper. Per celebrar això, sí, per celebrar, i per un petit homenatge, si vostè em permet, a tota la gent que durant aquests gairebé 100 anys ha construït aquest temple, uh-huh, des dels arquitectes, els promotors, a l'últim manobre, uh-huh, que hi ha treballat. M'agradaria llegir aquest poema de l'últim llibre meu, de No era lluny ni difícil, que titula Murs de pedra en sec, i que fan referència a la construcció d'aquests murs de pedra, d'una pedra damunt de l'altra, uh-huh, però que després de 500 anys encara estan dempeus. No? Som-hi, endavant. El camí, franc i pla creuant el bosc, quan surt a cel obert es torna hostil, envaït per arbustos i esbarzers, i comença a baixar fins que al més fons acaba un camp llaurat, molt ben llaurat i sense cap arbota. Un camí al qual voreix encara, protegint-lo, un mur de pedra en sec amb els carreus, a vegades enormes, ben posats, sense morter, a os, en el seu lloc. Només algú sentint una desemparança tan profunda que arriba fins avui, podia alçar amb les seves mans un mur que conservi aquesta fortalesa. Algú que, avançant cap al no-res,
bastia un mur per protegir un camí cap a un ordre final, potser magnífic. Senyor Margarit, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. L'esperem dilluns que ve. Sí, senyor. Començar el dilluns amb poesia senta bé, A mi, jo, entre vostè i jo, hi començo dilluns, dimarts, dimecres, etc. Quina sort, eh? Fins la setmana que ve. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.